Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, benvinguts i benvingudes una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a un convidat molt especial. Hola, sóc Ximo Rovira. Sóc, a més, sóc de Gandia perquè vaig estudiar al Palau en els jesuïtes i vaig fer l'institut a l'Ausiàs Marc. Vaig néixer en Madrid, per avatars del desenvolupisme, mon pare, pobre, van haver d'anar allà a treballar, pobret. Però bueno, de Gandia, sóc ambaixador turístic de Gandia, tinc que agalar més això. Sóc pare de dos fills, fa 35 anys que treballo en la comunicació i, escolta, si repassem el que he fet en tots aquests anys, no d'això, sobretot està vinculat a la ràdio i a la tele, que és el que... Bueno, contar històries en els mitjans de comunicació ha sigut sempre la meva vocació i afortunadament m'he guanyat la vida raonablement bé en aquesta qüestió i així continuo. Tinc 58 anys, sí, encara no els tinc, els tindré en guany, sí, exacte. I això, i poca cosa més, vull dir, sí, això. Moltes gràcies, Ximo, per haver atès la crida del programa. Oi, xe, de la Represa. I anem a començar per precisament eixos inicis a la ràdio, que tan t'apassiona i has comentat. Una ràdio Gandia, en la qual Sebastià Dénia feia les cròniques, com tu has comentat alguna vegada, com Matías Prats, i però tu venies unes influències de Ràdio 3, diguem, més marcades, no? I tu comences en un programa... crec pensar sobre Marvin Gaye, no? En un projecte que vas presentar. Com t'has documentat, eh? Colla, què tio? Com va ser aquest inici, no? Aquest aparèixer per la ràdio en aquest projecte o en aquesta idea? La passió per la música. Vull dir, jo m'enamore de la comunicació perquè el primer meu gran amor és la música. Soc un apassionat de la música. I a mi m'encantava sempre, jo posava els discos, jo sempre era el que en el Guateque acabava posant els discos, però clar, posaves que ho donava la gana. No? Música posava... negra, hem de dir, no? Bàsicament música negra, molt música negra, molta música, molt rock and roll, molta música negra, sí, sí. I això, entonces sempre m'agradava contar als demés la passió que jo tenia per la música. Per tant, el mitjà idoni que vaig trobar va ser la ràdio i em vaig enamorar de la ràdio gràcies, en efecte, a aquell... les programacions de Ràdio 3 dels anys 80, que eren absolutament meravelloses. De 13, va faltar, no? Sí, Ramon Trecet per a mi ha sigut una inspiració, la barraca de Ferreres, en fi, tota aquella programació, i ni parlar-ne de la programació estrictament musical, Diego Manrique, Jesús Ordovás, Esto no es Hawaii, s'obria en els anys 80, La Movida, el punk... bueno, era la pera. I a nivell comunicatiu, què n'hi havia més proximitat? I aquesta ràdio era més pròxima? O quina diferència n'hi havia entre aquella ràdio inicial, no, dels 60 i dels 70 i aquesta ràdio que trobaves fresca? Quins matisos, a banda del llenguatge més juvenil? Què diries? Jo crec que això que has dit, un llenguatge diferent. La ràdio... sempre has tingut la idea de que era una ràdio per adults, no? Per a majors, tu escoltaves els magazins dels grans tòtems, no? de la ràdio a nivell nacional, ja estaria Luis de l'Olmo segurament fent de costa a costa en Ràdio Nacional i tal, i clar, Estos de la Barraca era una altra història, era portar-te la cultura d'una altra manera, era parlar el teu llenguatge, i en la música era el que no podies escoltar en les FMs que començaven les emissores de freqüència modulada, ni molt menys en els programes més comercials, era una programació musical completament diferent, era una manera de contar la música. A mi m'ha agradat sempre saber d'on venen les coses, perquè m'ha agradat sempre rascar en la música, i era, jo crec que era això, un llenguatge nou basat fonamentalment en la cultura i en la cultura de masses, però volent arribar a tot el món en aquells convulsos i meravellosos anys 80.
I sí, va faltar, en efecte, Marvin Gaye, que era tot un ídol per a mi, un dels grans de la música negra. El va matar son pare. Que el va matar son pare. I va pegar un tir son pare, que era retor, ja té collos la cosa, eh? Retor d'aquells raros americans i això, però sí, li va pegar un tir perquè pensava que era un cràpula i parlava de sexualitat i això. I em va proposar, aleshores director de Ràdio Gandia, que fèiem 40 principals, però sempre hem fet una programació, la idea de fer una programació musical noctàmbula i un poc diferent, i li vaig proposar, s'ha mort Marvin, vols que fem un programa especial? Jo sabia que ell tenia joies de Marvin Gaye, no tot el món té la discografia suficient per a fer una hora de programa d'homenatge a Marvin Gaye. Van connectar i a partir d'ahí, pues, bueno, me va oferir l'oportunitat de continuar contant més històries de la música allí en la ràdio. I com fou aquesta entrada? Perquè havies prèviament estudiat algo vinculat en el periodisme? No, com arribes ahí? Com s'arriba? No, jo tinc la frustració de que mon pare, pobret, este del que he parlat, que se'n va anar a pelar ferro a una empresa a Madrid perquè havia de comprar-me sabatetes, els meus germans i a mi, l'home no tenia, jo no tinc en la família una, no sé, una cultura universitària, per dir-ho així. Mon pare tenia en el frontispici, pobret, allò de la universitat és una fàbrica de parados, deia l'home, de parats, és de Benifaió. I m'inculcava tot allò, i quan jo li vaig traslladar la meva passió per dedicar-me a això de la ràdio, em va dir, frases lapidàries de mon pare, en la ràdio només guanyen diners José María García, aixina, José María García, Iñaki Gabilondo, te moriràs de fam. I sempre em va costar molt, i per descomptat no tenia en la família l'accés econòmic per a poder estudiar ciències de la informació, que era aleshores en Madrid o en Barcelona, en Bellaterra. Clar, perquè era molt no complicat. Estava. Ojalà que era tingut, era la meva gran passió. Però no, jo ingressé en el món de la ràdio per ganes de comunicar, sense una formació tocant acadèmica. Tocant la porta un dia? Tocant la porta un dia, sí. I m'agradaria estar així treballant i pues així tenim una caïra, no? Sentat així. I per un amistat, dia... sí, perquè tenia molta relació en Rafa Martínez, el meu amic, que continuem sent molt amics, un apassionat de la música i probablement qui tinga la millor col·lecció de vinils de la Safor. I com m'apassionava tant la música, parlàvem molt de música, mos fem gintònics, en fi, coses estupefaents de l'època, lo dels 80, i un bon dia va dir, escolta, tu te molaria, i tal, era el meu insomni, no? I parlàvem molt de la ràdio, parlàvem d'això, d'Ordovás, de Diego Manrique, parlàvem de tot aquell moviment, i dic, home, sos los 40 principales, però, escolta, a partir de les 11 de la nit fem un programa que es diu Destino la noche, no t'ho pergues, tu voldries allí posar el que te rote. Vaig tardar 5 minuts en acceptar la proposta i havia que posar a, jo que sé, a Lolita o a Paolo Salvatore per el dia, però després per la nit allò anava a cavall i picor per l'aire. I així no va ser, per amistat i tocant la porta per passió. Una pregunta específica, era en valencià ja? No. Era en castellà. No. Quan i com no. Comences en el valencià? Arran de Ràdio 9. Jo crec que abans de Ràdio 9... I abans de Ràdio 9 no. Jo no crec que hi haguera... Però tu aprenies valencià, diguem-ne, en l'institut, o... perquè clar, tu fins als 11 no arribes a Gandia, no? No, jo arribo a Gandia molt abans. És una anada i tornada, però jo faig la comunió ja en Gandia, i de molt menudet. Jo me'n vinc a Gandia en 5 anys. I en casa es parlava valencià. Una cosa així. I en casa, per la part de mon pare, es parlava valencià. Els meus iaios, tota la família de mon pare, es parlava valencià, són de Manifalló, vivint en Gandia... Jo tinc el valencià mamat de Bressol, sí. Parlava valencià d'una manera habitual, però no se'ns acudia que en els mitjans de comunicació es poguera parlar valencià, o que hi haguera un diari en valencià. El nivell en què està avui la llengua en els mitjans de comunicació era impensable als anys 80. De fet, inclús, no sé si començaven algunes ràdios municipals de tendència més nacionalista, però m'estranyaria que en l'any 1983 hi haguera una emissora municipal parlant en valencià. Dos anys abans s'havia hagut el col d'estat. Jo venia de fer la mili en Noyo de Manzanares, en Madrid, i, escolta, el tema encara estava peludet, i el valencià encara no era ben vist, i això. No, era ràdio feta en castellà. Sí. I passes els 7 o 8 anys, diguem-ne, en Ràdio Gandia, no? Passares com... aquests anys sempre fent música i informatius també, alguna cosa... quins records tens d'aquest pas per Ràdio Gandia?
Els millors, els millors, has mencionat a Sebastián Denia, que era un pare de Carles Denia i de Badenia. De Carles i de Badenia, en efecte. Molt de trellat i de talent, hi ha en aquesta família. Maria Àngeles és una poeta estupenda, la mare també d'Eva i de Carles. I bueno, pues el gran Toni Capó, tota aquella generació, Mari Pilar Palmer, vaig dependre moltíssim. I poquet a poquet pues, vaig deixar de ser el xiquillo, diguem, de la música i donant-me l'alternativa per fer alguna rodeta de premsa, per anar a cobrir alguna informació, i vaig començar a fer alguna cosa d'informatius també, però hi ha alguna d'entreteniment. Però sí, bàsicament era musical. I els últims dos anys estava en l'equip d'informatius, en Toni Capó, ja feia La Hora de la Ciutat. Sí, es diu així. No, no. Feia alguna cosa d'informatiu, sí. Uh-huh. I després com fou el vot a Ràdio Nou? Presentar-se perquè em va il·lusionar moltíssim el projecte, igual que tots els valencians d'aleshores, que n'és que era una ràdio de la nostra llengua, tot el territori, que naixia nova, era l'any 89, si no recordo malament, sí. Per tant, les proves començarien, això, el mateix 89, i se començà a saber de Ràdio Nou, pot ser l'any 88 o així, no? M'apassionava, jo era una cosa, jo en somiava. Jo me projectava, quan m'anava a dormir, que jo estaria davant dels micròfons, aleshores eren de color així, no taronja, de Ràdio Nou, que no es deia... No, perdó, de Canal Nou Ràdio, no es deia Ràdio Nou. I va ser molt fàcil, doncs un dia vaig dir, xe, jo què sé fer? Doncs mira, més o menys tres coses en la ràdio, no? Pues, la música, no sé què, no sé quantes tal. Vaig gravar una cinta d'aquelles de Revox, de cinta oberta, en l'estudi. I ho vas enviar? Jo ho vaig enviar. Sí, vaig enviar, em vaig enterar, li vaig preguntar a algú que estava treballant allí. I recordes que hi havia no sé aquesta cinta? Que n'hi havia Home, sí, crec que la conserve. Sí, I, crec sí. que la conserve. I que n'hi havia sí. Hi havia una presentació d'un programa de música dels anys 60, un trossigua, val, una mostreta. Hi havia una mostreta un poc més de locució, més poètica, ja me'n vaig vindre amunt, un poc creatiu, Radio Tresera, i hi havia unes locucions informatives. Era un poc per a que qui escoltara allò en 7 o 8 minuts pogués veure, ai, pues este chiquillo té maneres. I la vaig enviar, en efecte, a Àngel Martínez, que era aleshores el cap d'emissions. Algú me diria, no sé qui estava allà treballant allà, o li vaig demanar a Miquel Àngel Picornell, que troba que va ser dels primers de la Safor, és el mític Picornell, en començar a treballar en la casa, i li vaig dir, escolta, tu em podries dir... I, no, Àngel Martínez no, Emília Bolinches, que era la soci directora de Rosa Solves, en aquell projecte. I vaig dir, atenció, Emília Bolinches, Canal Nou Ràdio, vinguda a Blasco Ibáñez, en... Sí, ara no me'n recordo, en 32, tal, tal, tal. Ara ja no està ahí. Però vaig enviar la cinta en un manuscrit explicant un poquet en valencià pues, lo que era jo i si tingueren a bé. En efecte, me criden un dia, jo flipava, jo al·lucinava. Me criden un dia a casa, perquè no hi havia telèfons mòbils i tal, i... Soy Emília Bolinches, escolta la teva cinta, tal, te'n vindries un dia així a... El cor m'anava a 2000. I sí, i allò hi vaig anar i ella i Àngel Martínez me donaren aquella oportunitat, sí. Mm-hmm. I començares en Ràdio Nou, però pràcticament als pocs anys feres un vot als concursos. A mi m'agradaria, bueno, triar tres, si l'encerta l'endemina després, m'agradaria que parlarem d'una persona en especial, que és Sergi Schaff. Sergi Schaff l'has anomenat alguna vegada com a mestre. Sí. Quins aprenentatges vas viure en ell i quines coses has pogut aprendre d'este mític creador, per a qui no ho sàpiga, de Saber i Ganar o altres concursos? El Temposor. El Temposor. Meravellós. Un privilegi. Jo ho definiria com un privilegi poder... El primer que uno fa en la tele vinga de la mà de Sergi Schaff i del seu equip, no? Però especialment d'ell. Tu l'has definit molt bé, és un creador de televisió, de formats de televisió, un home que té la televisió en el cap d'una generació a la que també pertanyen, no sé, Valeri Lázarov o Chicho Ibáñez Serrador, gent de no sé, d'una corfa especial. Jo recordo sempre a Sergi Schaff en el seu moño molt llarg, que ell semblava, tu el miraves, era una espècie de, com de compositor decimonònic. No? Encara el porta, perquè té 80 anys i encara el porta... Encara porta el moño així, fa molt de temps que no veig una foto del bo de Sergi. Sí, sí, sí. I m'alegraria retrobar-me en ell i en la quadrilla. Fa molts anys que no mos vem. És molt gran, és molt gran. I quines coses concretes... Jo el recordo sempre, amb moltíssima atenció en els directes i en les gravacions. Ah, sí.
arrossegant-se un mocador, tenia la mania de agarrar un... Era un cavaller a l'antiga manera, i tenia un mocador, no com ara de Kleenex i tal, de paper, sinó un mocador d'aquells de tela, i anava tot el dia arrossegant-lo. Jo... era capaç de maldir en arameu i en diverses llengües, en català per descomptant, i era un home telúric en el estudi. Era un tio i tan respectat que quan Sergi es cagava, començava allò a anomenar-te la família, clar, allò, vull dir, allò era un silenci, era molt estricte. Estricte en quant a què? Als tempos, perfeccionista, per exemple? Molt perfeccionista. Molt, o sigui, perfeccionista. Ahir tu tenies una escola, diguem-ne, de la correcció. Absolutament. De l'ortodoxia, de la... Saps allò del ritme, el plaer de les xicotetes coses, la perfecció... exacte, allò que deia ell també nomenava molt una frase de Mies van der Rohe, allò de que Déu està en els xicotets detalls, i estava sempre molt pendent en els plànols, no? On se posen les càmeres, tot, també. Tot, era capaç de tindre tot el programa en el cap, i encara que a una mida incomparable, Triatés tenia una certa inspiració de l'un, dos, tres, una certa inspiració de l'un, dos, tres, i tindre el privilegi de pertànyer a aquella maquinària tan grandota, en aquell estudi tan gran i tal. Era un xic de poble que no tenia ni punyetera idea. A mi tot allò em superava. Jo no sé per què aquell home s'havia fixat en mi. Però si jo sóc un parlanxín, si no tinc ni punyetera idea. No me senta bé l'smoking, no sóc guapo. No. Per què li ha agradat a aquest home? No ho sé. No ho sé. Et tensionava això, i s'ha perfeccionisme, o vivies bé el perfeccionisme en aquell moment? Soc persona de reptes. I en la comunicació, com que m'agrada tant... I parlaves de l'aprenentatge, jo volia dependre a fer televisió en aquell... A tocar les palmes al costat d'este home, no? Allí en la tele. Volia dependre de televisió i era conscient que tenia un gran privilegi i estava dispost a patir el que fera falta per a tindre aquell aprenentatge. No, jo ho superava a base de... Jo sempre ho he dit... Un dels primers articles que mencionaren com a persona, com a professional, en Las Provincias, va ser de Julio Melgar. I el va titular en una columneta, i hi ha una foto meva de l'1, 2, 3 allí, cridant, i posava, esta voz és una mina. Parafrasejant una de les pel·lícules, trobo que és d'Antonio Molina o així. Jo, a través de la veu, no sé com dir-ho, d'expressar-me amb la veu, de clamar la veu a través de, no dic donar ordre, però sí marcar el tempo en la veu, tant en la ràdio com en la tele, m'ha servit molt, i jo ho superava a base de cridar, perquè com tenia tanta tensió, dic, jo cride molt alt i així pareix que tinc alguna idea. No ho sé com ho vaig superar tot allò. L'equip em va ajudar molt, i perquè vam veure que alguna llavoreta hi havia de comunicador allà, perquè, vamos, allò era infumable. Allò no passaria un tall, segurament, ara. A mi, ha avançat molt la tele i la ràdio, però ahí està. Molt poc després arriba Ole Tus Vídeos i arriba una persona que crec que també és molt important, que és Rosa Maria Sardà. Rosa Maria Sardà, que ve també de la mà de Jazz Music, que també és una altra font d'inspiració, també escola catalana, però del teatre en una altra... No? Què suposa Rosa Maria Sardà? O sigui, quins aprenentatges vas viure en ella? Pues, o me pessigava cada setmana. Jo crec que tots ens pessigàvem d'estar, els companys ens pessigàvem d'estar cada setmana al costat de Rosa Maria Sardà, perquè en aquell moment Rosa Maria era molt gran ja. Vull dir, no era una Rosa Maria, era un... fa molts anys de Ole Tus Vídeos, però ella era una actriu consagradíssima. No sé per què va acceptar aquell repte. Jo crec que ella venia d'un molt mal moment personal, molt mal moment. Van tindre el privilegi d'estar al seu costat també, acompanyant-la en aquell moment personal. Una dona d'una personalitat molt complexa, però se pujava dalt de l'escenari, es transformava, era lluminosa, és lluminosa, és fantàstica. Jo no he tingut mai dots com a actor. Quan alguna volta m'han dit, per què fas un cameo en un... No, és que jo no en sé d'això, vull dir que jo admire, me pareixen extraterrestres els que pugen a les taules, no en sé d'això. Però al seu costat era tan fàcil, perquè dic, com vaig a donar-li la rèplica jo a Rosa Maria Sardà? Me tinc que dependre jo això, però jo sóc molt d'improvisar, jo no sé donar un peu, a mi me diuen col·locat així, ja, als dos minuts ja estic en les mans fent un molinet, és impossible. Vaig a prendre disciplina d'actor, entre cometes,
I sobretot vaig aprendre moltes coses de la vida. Com per exemple? Clar, que va d'aprenentatges. Bueno. Vaig aprendre a acompanyar... El moment difícil. En un moment difícil. Vam estar... Vam estar. I vaig aprendre probablement el valor de la risa, no? Del riure, de l'humor, de la comèdia. En moments difícils, alçava el cap. La còmica ha arribat, no? Hi ha que riure. The show must go on, no? Probablement això va ser el millor aprenentatge que vaig tindre en companyia de Rosa Maria, sí. Perquè tu els programes que feien ells, l'inici de la trinca i tot això, ho seguies o d'alguna forma o tenies present? Que si seguia... Coneixies el seu treball prèviament a conèixer. A Rosa Maria, clar, sí. Betes i Films, que era diguem, la llavoreta del que després va ser Ole Tus Vídeos en TV3, em semblava un programa genial. A mi ella tot el que ha fet i els programes en què ha participat i com a actriu m'ha semblat sempre meravellosa. Sí, clar, jo la coneixia moltíssim. És que ja era una icona. Ja te dic, no sé per què va acceptar fer aquell programa en aquells Cantamañanes. Bueno, Cantamañanes i jo, a més eren actors també, tots eren actors. Jo era el més raro de tots, perquè tots venien cada una de una televisió, ens reuníem així a València, semblava que connectàvem en les televisions de la Forta i que cada un estava al seu lloc. Tots venien, tots estàvem allí a Burxassot i fèiem una festa, per això te dia lo de compartir, allà en l'hotel en el que ens quedàvem i tal, i fèiem molta convivència i demés. Però sí, clar, jo coneixia el treball de Rosa Maria i l'admirava moltíssim. Ja t'he dit que era l'únic que venia de fer entreteniment. Els altres eren actors i tenien certa disciplina. Clar, jo pensava, jo, dure així, 5 minuts. I aquesta cosa de l'espectacle per la banda de Rosa Maria, està clar, per la banda de Jazz Music, per la banda dels Mainat, quins conceptes televisius tenien en quant a l'espectacle que tu veies que això era diferent, que no era el mateix que havies vist? Saps què passa? Que ells també estaven, entre cometes, començant en aquell moment. Vaig tindre també la gran sort de entre cometes, créixer junts. No són els músics d'Operació Triunfo. Eren programes artesanals. Però venien de 10 anys de la trinca. Clar, que venien de 10 anys de la trinca. I venien de 10 anys de la trinca amb tota l'admiració per a tota una generació que suposen els discos i les posades en escena de la trinca, els programes que havien fet en televisió espanyola, que te dirigira... Mainat, que te dirigira Toni Cruz, allò era que no podies esperar res millor. Però és de veres que era una gent que confiava molt també en el teu criteri, que deixaven els programes prou oberts i te feien un poc un traje a comanda. No veies els guions molt tancats, encara que hi havia una gent, sobretot en l'aspecte creatiu, i de guionista és brutal, gent que després ha estat en els equips de Buenafuente, etcètera, però te donaven molta màniga ampla i te deixaven créixer, diguem, la teua personalitat en els seus programes. En quant a creativitat, era constant, allò. I la manera de funcionar en equip. Jo crec que és els millors equips de treball en els que jo he treballat. No sé si... Perquè donava aquest marge de llibertat. Donava aquest marge de llibertat d'acceptar les idees dels demés o de fer-ho compartit. De compartir, tu ho has dit. De compartir. Era màgic anar allà als seus estudis en la part alta de Barcelona, en les seues instal·lacions, i veure el clima que havien generat de família talentosa al voltant de projectes. I el respecte i el carinyo, el cuidado, el mimo, els detalls que tenien en tu... I jo era un presentadoret que venia de Canal 9. No, me vaig trobar tractat amb moltíssim respecte i que les teves opinions, les meues, en aquest cas, sé que parla de mi, eren tingudes en compte en unes dinàmiques que ja es veia que anaven a ser una gran productora perquè està en París per a fer televisió. Havies parlat, has barrejat dos mons en quant a influències musicals, però més enllà de musicals són culturals, que és el món provinent d'este de la nova cançó, que a voltes has comentat també que t'admiraves a Serrat, a Maria del Mar Bonet, però al mateix temps també venies d'uns anys 80 en Gandia també, que era Rompeolas i era una altra música, no? Esta barreja del que estava passant a València durant els 80, principis dels 90, sumat al que estava passant a Barcelona, que ja venia dels 70, Dona de Llibertat, la convivies bé o era un poc... Com se convivien aquestes dues cultures? Tenia dos ànimes. Una ànima que me n'anava a l'Estadi del Llevant a veure Simple Minds i una altra ànima me n'anava a la Plec de Bellreguard a veure Maria del Mar Bonet.
era, es podia conviure, bé, i tant, sí, sí. A veure, sempre he vist que, és de veres que era raro que un integrant d'una tribu, entre cometes, poguera conformar l'altre. Bueno, jo què sé, jo me trobava tan còmode, diguem, en un espai com en un altre. Però sempre he tingut tendència al pop, al rock. A mi quan la nova cançó és molt purista, ja t'ho dic, i xaca, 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 molt intensita. I molt intensita. Sí. Bueno, jo necessitava jo els arranjaments de Serrat, a mi quan hi ha música, entre cometes, això m'agrada. Però sempre he sigut molt, molt de la cultura. Jo vinc la... Les meves influències són el blues, el rock and roll, el soul, la música negra, això és el que realment m'ha fet vibrar. Això està... Sí, m'ha influït molt més que la nova cançó, per dir-ho així, no, que la cançó... No? Molt, molt viva. Sí, sí, sí. La viva sí, d'essa. Sí, sí. Arribem més programes, evidentment. Anem a votar coses perquè no dona temps a repassar cada una de les passos de la trajectòria, no? Anem directament a l'any 97. L'any 97 no només és important perquè comença Tòmbola, sinó també comença el mateix any Cròniques Marcianes i comença també La Sonrisa del Pelícano, que són tres programes, diguem-ne, d'un mateix tall d'entreteniment, no iguals, evidentment, però tenen aquest tall. Però m'agradaria que comentarem un poquet encara que siga aquesta època, diguem-ne, del 93 fins al 97, és a dir, de les xiquetes d'Alcàsser, diguem-ne, quan comença la televisió a ser una altra cosa, fins a que arribem a aquests programes que ja són, diguem-ne, referència. Com va ser aquesta arribada, aquesta televisió nova de les privades, que començaven des de... No, a veure, no tinc un discurs al respecte d'exactament d'aquests anys, del 93 al 97, no tinc una, arribar no tinc a Tòmbola, una idea, no tinc una Tòmbola, idea concreta. Com s'arriba fins ahir? A veure, clima, jo vivia, en entre cometes, en el ecosistema de Televisió Valenciana i havia anat fent coses, diguem, dins del món de l'entreteniment. És de veres que el cas de les xiquetes d'Alcàsser va ser un cas, tu has nomenat Cròniques Marcianes, però, en fi, com diria, reflexionar que en una època, en un temps, no sé en quants mesos o si va arribar a ser un any, en Televisió Valenciana hi havia un programa diari que li pegava diari, que li pegava voltes al nano a la mateixa qüestió. Mentrestant estava passant això, pues, no sé, jo estava presentant en Núria Roca un programa en un barco per ahí, en fi, també d'una qualitat, en fi, qüestionable, o bueno, o revisable. Jo crec que, a veure, que la televisió dels 90 era una televisió que comença, en general, a desencorsetar-se, que l'arribada, especialment de Telecinco, eren uns canvis en la manera de realitzar, en la frescura, en els programes en el que comença a aparèixer un presentador en sabatilles com era el Mini Aragón, fent programes més irreverents, en una realització més juvenil, un primer Jesús Vázquez, més que Antena 3, era més moderna, con estus mamachicho, tot el que tu vulguis, però era més moderna Telecinco, els inicis de Telecinco, tant en els informatius com en l'entreteniment. Jo fixava especialment en l'entreteniment i vaig començar a fixar-me especialment en Emilio Aragón. Jesús també és un gran comunicador. Estos tios s'han llevat la corbata a la pajarita. Parlen a la gent ja no de vostè. Trenquen la línia, diguem, del guió del programa. Improvisen. Hi ha risa. És tot un show, però és diferent. Jo en l'entreteniment sí que vaig veure un canvi. Després estàs parlant de que en l'any 97, en efecte, els late nights, que ja venia, diguem, Pepe Navarro de fer-los abans, no? Sí, n'hi havia una cultura perquè americana, no?, de late night. I Oprah Winfrey, que comença Maria Teresa Campo fent Oprah Winfrey per un altre costat. Sí, no? I aquesta cultura americana arribava directament. Però crec que el Pelícano és simplement una qüestió per el problema aquell que hi hagué, no?, de Pedro J, de tot aquell lío, que ell deixa de fer el Mississippi i canvia a fer el Pelícano. Però jo crec que Pepe Navarro ja feia anys que havia... Bueno, espanyolitzat, per dir-ho així, o fet d'una manera molt personal en el show americà. Lo de Javier Sardà és d'un altre planeta. Sí. Lo de Javier Sardà és un late, acaba sent un late molt gamberro, però comença en unes altres intencions. Home, conviure Tòmbola en Cròniques Marcianes
I en el Policanó va fer que tingueren, pues, això, imagineu-vos, jo crec, no sé si posa en valor relativament, quan penses en termes d'audiència i de rendibilitat empresarial, no estic parlant de qualitat, de rendibilitat empresarial, plantar-li cara a aquests transatlàntics i guanyar-los setmana rere setmana, algun mèrit tenia. Ja sé que artísticament probablement no, però algun mèrit hi havia. Arriba Àngel Moreno, una productora, planteja un programa, diu ell que se planteja en una setmana, pràcticament del programa Tómbola, se planteja en una setmana, i s'obri un format que no és importat d'Amèrica. No és un format prèviament assajat, no? Diguem-ne, no n'hi havia un referent anterior al qual diguem, anem a fer això mateix, però com naix això? Com naix aquesta idea i com se planteja les primeres reunions? Fins on jo sé, no és una idea d'Àngel Moreno, encara que ell se la puga atribuir, i en carinyo a Àngel Moreno, a qui li tinc enorme carinyo. La idea, en realitat, és de Jesús S. Carrascosa, Sánchez Carrascosa. Uh-huh. Cap de gabinet d'Eduardo Zaplana i un home en un nivell de... Li pots fer tota la crítica que vulguis, en molts aspectes, i en el sectarisme inclús, no? Però en un nivell de... en un olfacte, en una intuïció per a la televisió que agradava, vamos, difícilment millorable en aquells temps. I el tio un dia es feia un programa que presentava Josep Ramon Lluch, que ha tingut diversos noms, i que ara no sé ben bé quina de les etapes seria, si Calle Vostè, Parle Vostè, o Carta Blanca, etc. I era sobre la vida privada de los famosos. Era un tema relativament recurrent. Però en aquella ocasió, vaig al ítem La vida privada dels famosos, es va juntar allí, no sé si parla bé, si tu juntes nitrogen i glicerina, ho juntes i explota, no? No sé ben bé si és aixina, però si fora aixina, diguem, ajuntar-se allí una sèrie de personatges, hi havia Marínez, hi havia Carmela, hi havia no sé què, hi havia no sé quant, i es va muntar tal... Allò va funcionar de tal manera, era tan explosiu el que va passar allà, que va fer, no te dic un 30% d'audiència, que era unes audiències de les primeres setmanes de Tómbola, prou relativament habitual, va estar per damunt del 46% d'audiència. 48, sinó... tinc a punt de dir-ho. 48. És una audiència... Vull dir, el partit de futbol, la final de la final de la Champions del València, la pera limonera, estava tot el món mirant aquell programa. Clar, l'audiència va ser tan brutal, la rendibilitat va ser tan brutal, que el sant demà va alçar el telèfon, va parlar en Àngel Moreno i en tota la resta de productors i es va dir... Quiero eso todas las semanas. Y voy ya, ¿no? Ya. Digo, pero Lluch tiene que hacer, seguir haciendo el Carta Blanca, pero tenemos que hacer la semana siguiente una de brujas o de lo que sea, tal cual. Sí. Y tal cual. No, pues búscate la vida. Y el tío, les veo que es planteja, quiero esto. 5 periodistas, 5 famosos y medio, un Tótila de Gandía, que aparezca por allí en cara de bon chic. Perquè no sé per què ja tenia la idea de que fora jo el presentador. I me toquen de P52, Producció 52, o Arni, o com se diu. Ximo, que queremos quedar contigo, queremos hacerte la propuesta i tal. I dic, no esteu bé. Una prèvia. No esteu bé. En una setmana, documentació de famosos. Com era empapar-se, diguem-ne, de la vida de tots i saber... com fou aquests moments? Vull dir, tu com te documentaves? Perquè, clar, no és tampoc del ram del periodisme, de la premsa rosa, no has treballat en revistes. Com comences a empapar-te o a parlar en gent? O com fou aquests moments? Vaig tindre la gran sort de que era una productora molt preparada, amb molta gent, i tenies un departament de documentació, que de la mateixa manera que tu t'has fet una gallofa així, de dit i mig, doncs em preparaven una gallofa de dit i mig de totes les persones humanes tot que anaven allí. I, exactament. I tot el Solas, el Pítola... Àngel Moreno venia del Marca. Exacte. No hi havia internet, aleshores. Estava començant, 97, no crec que hi haguera internet. Per tant, la documentació era treball de que o te ho sabies i sabies on fer la recerca o cascaves. Jo tenia uns documentalistes i uns guionistes acollonats. El guionista de Tómbola continua, tot i això, continuem sent amics, després de molt de temps, i és un xicó que ara està treballant per a Pablo Motos en Madrid i és un gran de la televisió i li tinc molta estima. Pues, i me preparàvem, vull dir, me preparàvem l'amanida. Pràcticament jo l'únic que tenia que fer és clavar el baló, no? Que n'hi havia molta tela per a clavar el baló, s'ha de dir, perquè era prou... respecte al quadre que pinta... Jo he fet un exercici, he fet un anàlisi del primer programa de Tómbola, perquè crec que ahí està
Carles, tio. Tot. No, he fet una... El Big Bang. El Big Bang. Jo crec que ahí està... N'hi ha molts traços que després han marcat 20 anys de televisió del que va vindre després. En aquest programa podem detectar ja... Per a molts, per a desgràcia, sí. Sí, per a altres. Jo crec que n'hi ha coses a destacar. Per exemple, és un programa que planteja clarament la llibertat de les relacions personals, que això la premsa del cor i la televisió del cor ha obert el debat a la societat. Molts debats s'han obert des de la televisió i des d'ahir. I se planteja, per exemple, el tema de les relacions de diferents edats, etcètera. No? Bé, respecte a això, volia plantejar una pregunta prèvia, que és... Hi havia gent que venia de la premsa rosa més tradicional, és a dir, apuntar per exemple Javier de Montini, i després que se veu avassallat per la resta, superat per la resta, diguem-ne. I després n'hi havia gent que venia possiblement de protagonistes, de Luis del Olmo, que tenien aquesta frescura, probablement de la ràdio, Mariñas, Carmel, etc. Se notava aquesta diferència, no?, en els equips a l'hora de plantejar els programes i les tradicions. Sí, sí, home, que estiguera Montini en el primer programa, director de lectures, havia sigut en una trajectòria en Hola, també, bueno, pues clar, representava aquesta part, diguem, més tradicional, no sé, un poquet més casposa, si fos dir a Xina o d'això. Més clàssica, més clàssica. Clàssica, clàssica, en efecte, sí, seria això la paraula. De la premsa, de la crònica social, que és un gènere de periodisme que, escolta, t'agradarà o no, però a reivindicar. Dedica-me, no? Revistes aquelles. Exactament, exactament. Sí, sí. I després, en efecte, Mariñas, que era, des del primer moment, estava destinat a ser la gran estrella. No era tan conegut, però ja havia... ha tingut grans moments de glòria i li havia tirat una sabata a Norma Duval i ja li havia pegat una punyà a Camilo José Cela. Era un home molt nomenat i Carmele també era coneguda i demés. Sí, hi havia diferents registres, encara que el registre més canalla es va imposar en l'anar del temps. Perfils des de Montini jo crec que només va haver en aquell programa, perquè el perfil més Ángel Antonio Herrera, Jimmy Jiménez Arnau, el perfil més canalla, Pilar Eire, anar imposant-se. Tots tenien una pràctica prèvia que pugui rastrejar, a excepció de Lídia Lozano. D'on arriba Lídia Lozano? No sé qui veu en llum en Lídia Lozano, perquè en aquell moment Lídia Lozano era una reportera més d'aquells que es posaven en la porta de casa a fer el seguiment i en l'arbusto allí a fer les fotografies d'una agència que es deia Corpa, que ja va desaparèixer. I algú, probablement Àngel Moreno, amb bona visió, li va oferir l'oportunitat i ella se va guanyar un puesto, sí. Uh-huh. Jo recomano simplement que sentiu, per exemple, el començament de l'entrevista a Xabeli i les que recupereu aquests moments i les intervencions de Mariñas que fa... A muerte. O sigui, és... La gran novetat d'aquest programa era, en efecte, que cap als personatges de la premsa del cor, de la premsa rosa, hi havia certa reverència, un tracte de favor, un quid pro quo, és un business. Uh-huh. Que ara ha saltat un poc pels aires, que no? Se'ls nota a ells quan participen. Correcte, que se'ls nota. Però nosaltres trenquem aquesta barrera. No és el que vol la revista en connivència en el famós o famosa mostrar. No, ahí està el famós. I el desnuguem. I se mostra tal qual és. I li fan preguntes personals. I el veus riure, plorar quan toca i tal... Aquesta és la barrera. Jo crec que aquest és el gran èxit de Tòmbola, un d'ells. Altre, probablement, jo sovint quan començava el programa dia l'hora i dia sabemos quan empezamos, però no sabemos, o com empezamos, no sabemos com terminaremos. Perquè, de veres, era ingovernable. Era sorcar unes aigües que no sabies ni les oles com anaven a... I era la sensació... Jo dic, és que algo va passar. Tu posaves la tele en Tòmbola, sabies que anava a passar algo. En 30 segons passes d'un comentari de Xabeli, te gustan las fallas, sí, a que te diga Mariña, se te va un ojo, Xabeli. Se te va un ojo. Gorda, que gorda. Estàs gorda, li dia, clar. Li va dir de tot. Clar, i l'altre també, i la van faltar molt, des de veres. I allò no estava previst que se faltaren tant. Allò va ser impossible de governar. Xavier Sardà parla de que això era un... Li acunya un concepte, li diu, és la contaminació positiva. És a dir, tu saps que això enganxa quan hi ha un cert nivell de pseudoviolència, no m'ha dit violència directa perquè no era física, en poques casos n'hi havia d'arribar a tirar un got d'aigua o coses així, però que tu d'alguna forma regules perquè saps que això està generant un interès i tal.
I perquè tens una direcció... Que t'està manant per el pinganillo, que la cosa continuï. Estan diguent-te... Deja, deja, va bien. No, jo també tenia en fi, el meu poder de decisió en un moment determinat, no? Però estaves en contacte, tu sabies el que la direcció volia i, en fi, més o menys portaves el bou cap on havia d'anar, no? Esta pregunta no sé com fer-la, realment, perquè... no. Si duele, no, hágalo rápido. No, no, no és perquè dolga, sinó perquè és un poc difícil de plantejar. És a dir, la gent que porta esa tòmbola està portant davant dels micros i davant de molta audiència coses molt bèsties de la seva vida per primera vegada en la història de la televisió. Vull dir, ara, si passara això, tindré missa referència de saber com reacciona la gent. És veritat que en alguns moments tu estàs superat per la circumstància, no? Però absolutament. Però com... què aprens a nivell humà de la gent? Això és aprenentatge. Tu t'has emportat a l'aprenentatge de dir, hòstia, com som les persones, no? Quina botxeria és la vida que ens aporta fins a estos punts, no? Ahir, aquests aprenentatges es donaven, no? Suposo. De contactar en lo més dur, sí. Diguem-ne, del... Sí. Hi ha la part de l'aprenentatge personal, diguem, vital, i l'aprenentatge professional. En la part vital... Sí, anem a distingir-ho per parts, val. Està el compartir moments molt difícils amb persones que alguns d'ells havien baixat als inferns. En un plató de televisió, sincerar-se d'aquella manera, traure l'emoció tan a flor de pell i veure, en efecte, que... I tu preparació psicològica no tenies? No, no. Era sentit comú? I no, i deixar-me portar. I deixar-me portar. Perquè jo en aquell moment tenia clar també que la televisió havia d'anar per la sinceritat i per la naturalitat i conforme passava, i deixar-me portar. I si l'emoció era positiva, deixar-me portar. És que no hi havia una altra. Pujar al cavall, llavors em meduia. No, jo no feia cap treball previ, psicològic, ni molt menys. Això, a nivell personal, sí, te contacta en una realitat que jo no coneixia. Després, a nivell vital, fa que per primera volta guanyi un jornal molt més elevat que el jornal mitjà, me vas guanyar molt bé la vida uns anys, i me fa contactar en una realitat que per a un xicó de poble volar en primera classe, tindre uns hotels a la teva disposició de categoria, que Rapel fera un aniversari i vinguera en un Rolls Royce fulgurant, i allà està que era tal, i les fotografies, els premis que mos donaven per audiència, el fet de que jo notava que la gent me mirava diferent, perquè ells veien en mi un triomfador. Jo dia, bueno, sí, no me va mal, però, hòstia, el meu interès és continuar sent un poc el xicot de sempre, no despegar, que allò no me fera perdre la olla des del principi, he volgut que això fora així. A nivell personal, aquest aprenentatge, viure el torbellino com a espectador, no deixar-te portar per ell, perquè és prou fàcil, i arribar a caure en una dinàmica... les luces són molt atractives i al costat d'això pues, hi ha bueno, una vida fàcil, per dir-ho així, que te pots deixar portar, no? Uh-huh. I no, això no me va tentar. A nivell professional... Els tempos a mi me flipen a nivell professional. Vull dir, a mi el fet de tindre ixe quantitat de trencadís, d'intervencions, en la qual cap tema se finalitza, que tot comença però mai acaba, que no saps pràcticament en quin compàs de la partitura estàs, no? Això com es porta? Vull dir, Balanices de Xina musicalment. Al principi era... Sí, tómboles el caos. Tómboles el caos. Per tant, controlar el caos és realment... Bueno, són forces molt, molt complexes, molt difícils de controlar. De fet, sempre tenia que especialment Mariñas i Carmela i tal, digueren... Ells no tenien unes pautes prèvies. L'únic que tenia unes pautes prèvies era jo. Se notava, sí, sí. Per tant, anem a veure. Jo parlava moltes voltes en la direcció. He estat un parell de vegades en el d'això d'agarrar el micro, agarrar el ping, jo allí en directe, i anar-me'n per la porta. Quin espectacle de xiquet estic fent, perquè al final sempre... Diu, no, parlem-ho i acabem-ho raonant. Dic, anem a veure. No pot ser que vulgueu... Que m'estigueu digant una cosa, diguem, d'una banda i tal i qual, i després a este, que era Mariñas, tinga el telèfon mòbil allí, que jo veig que li doneu les indicacions, i a mi m'estàs dient que blanc i all negre per a que això... No me jodes, perdó, anem a veure. Va, parlem-ho clar. Què voleu? Me va costar el primer any moltíssim. Hi ha un punt, no sé què passa, ni quin programa passa,
hi ha un punt en el que ja prenc el control. Me guanya el respecte dels periodistes, això va ser fonamental, especialment de Mariñas, després d'una crisi personal d'ell, una malaltia molt, molt greu. Mm-hmm. Hi ha un moment determinat en ell, ell li encantava tindre duels amb mi i amb mi, com qualsevol, perquè és el seu estil i tal. I jo dic, l'única manera és guanyar-me el respecte. Delimitar el territori. Això va ser un ensenyament també a nivell personal. Fer-te de valdre. I en un moment determinat jo pegue aquesta crescuda i sóc capaç de controlar aquest caos. Perquè sé que en tota aquella música concreta, bueno, com anar estraguent un poquet, com manejar un poc a l'orquestra sinfònica. Anem a tornar a aquest caos, però estaves en contacte amb Xavier Sardà, que tenia un altre caos en un altre lloc i que també tenia això? N'hi havia aquest feeling de tu què estàs fent per això? O no n'hi havia allò de doctor, què me passa? No, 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 havia este, no este contacte. Pensa que ell és un príncep i no teníem, érem en estatus diferents, però que treballàvem en la mateixa productora. Sí, però no, en algun moment hi hagué un contacte per la germana i de més, però bueno, una cosa grata i cada un portava el seu bòlido conforme li pareixia bé, o que anava a dir-li a Sardà... No, per aconsellar-se mútuament en aquest control del circ. Del caos. No? I de... Si haguera sigut Tòmbola un programa de jazz music, probablement sí. Clar. Hi havia aquest punt de connexió. D'alguna manera era en competència. Això, jo, no ho ha portat bé a Sardà, la competència. Jo, de fet, ja no vaig tornar a treballar en jazz music. Bueno, no. Me van cridar per a fer... Si l'encert te l'endivine, sense dubte, dels concursos de la meva, que més m'agrada fer, per a Telemadrid, que es deia La Divina Adivinanza. I el gravàvem precisament en el plató de Cròniques Marcianes, allà. Però jo ja vaig veure que aquella era l'última cosa que anàvem a fer junts, perquè, bueno, preníem... Ells me van fer una proposta professional, d'alguna manera, entre cometes, pertanyen a la seva escuderia. Jo us vaig dir que jo era un professional obert i que encantadíssim de la vida, que continuaríem treballant. Bueno, passó i passó, ja està. Fue bonito mentre duró i d'això. Per tant, no tocava, diguem, entrar en aquest territori. M'hagués encantat. Són... Que els Mainat o que el mateix Toni o que Javier m'hagueren dit mira, Ximo, per ací o per allà. Home, ha sigut un privilegi, però no, me vaig buscar la vida sol. Fa poc comentarem que l'escola catalana t'havia cedit una espècie de premi. Alfonso Arús, en un programa de UITV, havia dit que Ximo Rovira era el millor presentador que millor controlava els tempos televisius. Això, que... El millor en els últims Tòmbola, lo jo se podia veure, perquè imagina que és l'única referència meva que té Arús, o estava referint-se a Tòmbola. Probablement sí, els dos primers anys de Tòmbola difícilment, però després sí, després jo crec que ja controlava el programa, sí. Mm-hmm. El que tampoc estava molt a favor era el govern d'aquell moment. Vaig a llegir una notícia de l'any 17 de febrer de 1999. El ministre d'Educació i Cultura, Mariano Rajoy, negó ayer estar a favor de la supressió del programa de cotilleos Tòmbola, que emiten les cadenes públiques Canal 9 i Telemadrid. Rajoy se desmarcava así de una respuesta parlamentaria del gobierno firmada por el secretario de Estado de Relaciones por las Cortes, José María Mitjavila, en la que se decía que el Ministerio de Educación consideraría altamente beneficioso que Tòmbola se retirase de la programación. Estaba el Consell de Ministres parlant de Tòmbola. Ahí, 1999. Mariano Rajoy pronunciant-se. Com altres situacions o com altres esdeveniments o moments, quan alguna cosa es polititza, pues acabem malament. Des del primer moment, Tòmbola va néixer polititzat. I era motiu fonamental per part de l'oposició, el govern, diguem, local, el Consell d'aquella època, tombar el pirulí i tombar Tòmbola, perquè era com un símbol, que Tòmbola, allò, tal. I jo... Però si el que estem fent és entreteniments i la gent vol veure què passa, si és rendible, si cada euro que posa el ciutadà sí, el multipliquem com a mínim per 3. No costem. Som rendibles. Bueno, entenc. T'arribaven tots aquests debats? Sí, tractava d'aïllar-me, però sí, sí que arribaven. No, i el debat a la política superior? Sí, sabia que en efecte allò estava ventilant-se. Però què podien fer? Bueno, mos pegàvem un toc aquesta setmana i saps, no, és que ha habido, un poquito controlat el tema i tal, no sé què, fent una reunió perquè pareguera, què tal,
I al final... De fet, ha arribat Camps a la Generalitat i Tombola dura molt poc més. Vull dir, el sector conservador del Partit Popular entra i allò s'acaba. Després ja sabem com ha anat cada nou a partir d'ahir. Però sí que me torna a votar 5 anys, tornem a entrar a Ràdio Nou. Per la porta de Ràdio Nou, bon matí, vens de tota aquesta experiència que hem repassat. I com és la tornada a la societat valenciana i sa reentrada en Ràdio Nou? Com la recordes, aquest moment? Recordo que no podia continuar més temps en Madrid perquè també allò notava que s'acabava, que Antena 3 s'anava a tirar per un altre lloc, que jo estava l'etiqueta de presentador d'aquests formats, empezava moltíssim, ni ells volien continuar ni jo tampoc, i tinc la idea de tornar a casa i la millor manera és fer-ho a través de la ràdio. Planteja la possibilitat i l'oportunitat i en aquell moment, casualment, hi hagué una crisi en el programa del matí i m'obrin la porta que com a freelance, com sempre he sigut freelance, entré a formar part d'aquella casa en el magazín en l'any 10. No vas enviar casset esta vegada, no? No calia passar càstings, en coneixíem prou bé i sabien que, bueno, sí que vaig fer un disseny de programa, òbviament, es vaig parlar, un programa de 4 hores i tal, però a tu t'agrada el disseny del programa? També tens, no? Has parlat alguna vegada que el pensar sobre els formats, quin format funciona i per què, això també te podria ser una pinzellada de què és el que seria un bon format, quins ingredients ha de tindre un bon format? Parlem, per exemple, per a ràdio. Per a ràdio, clar, és que també en la ràdio hi ha molts gèneres, moltes franges horàries. A mi m'agrada especialment el matí. Crec que el matí té uns editaments, el magazín matinal, o el gran magazín matinal, encara que nosaltres no matinàvem tant com Pepa Bueno i això, o el Cine, però té... a veure, per al presentador, per al director, per al coordinador, té el gran atractiu de que són tots els gèneres en un. És la gran miscel·lània, és el Bienvenidos al Fabuloso Mundo del Circo, no? És tots els espectacles en un, és una meravella. Pots tocar tots els pals, és molt ràpid, hi ha el directe, hi ha la informació, has de canviar de registre ràpidament, m'apassiona, hi ha la música, hi ha la cultura, hi ha una miqueta de tot. Me trobo molt còmode en aquest registre. Com ha de ser un magazín matinal? Jo tenia una idea... a mi m'influeix molt, ho he de reconèixer, tant la ràdio com la televisió que s'ha fet a Catalunya. A mi aquella TV3 de Puyal, de Mikimoto, allò era impagable, allò va ser molt inspirador. Són dos estils totalment diferents, no, sí, sí, Puyal sí. I Mikimoto. Absolutament, absolutament. Puyal, diguem, en la perfecció, en la correcció, sí. La precisió, no? En parlar de vos, inclús. En parlar de vos, en el llenguatge, en efecte, i Mikimoto en trencar i això. Mikimoto especialment. Miquel Calzada, em sembla... Persones humanes. El gran comunicador. Persones humanes, per a mi, és el gran programa de la televisió contemporània. Per a mi és el que trenca... Que parla Quim Monzó, passa per ahí Buenafuente. Absolutament. Buenafuente era un crio. Allò era descobrir persones humanes. Sardà, també. Uau, Sardà. Sí. En efecte. Tocaven tots els temes que després... Completament. Allò és la tele moderna. TV3 fa la tele moderna. No? I sempre m'ha influït, i tant la ràdio com la televisió. Fem una quadrilla d'amics, un concurs, que és de lo millor que jo he fet en la ràdio, que es deia El Canaló, influenciat per un concurs que presentava Miquel Calzada, que es deia Pastagansa, quasi copiat, fil per randa, perquè ens encantava. M'encanta. Miquel me sembla el gran geni de la comunicació, un dels grans de la comunicació contemporània. En aquell moment estava fent el magazín a TV3 a Catalunya Ràdio, Manel Fuentes. I vaig parlar de... O sigui, me xiflaria poder tindre un equip en el talent i en les possibilitats de fer un magazín com el matí de Manel Fuentes. Però el matí venia de 14 anys d'Antoni Bassas, i sí. Es venia com molt amb moltes ganes també de modernitat, no? De trencar, de modernitat, i aquell magazín de Manel Fuentes va ser font d'inspiració. I jo, en tota la modestia del món, vaig intentar adaptar algunes coses i també algunes idees personals, però bàsicament el magazín matinal no té molt de secret. Que ha de tindre gran... xoc, ha de tindre informació... ha de tindre cultura, és com una mena de... no? Un pirotècnia. Un circo de 10 pistes, sí, és la gran pirotècnia, sí, sí, sí. I has de dominar registres molt diferents i fer canvis molt ràpids d'aixòs registres, per tant, per al professional és absolutament... és meravellós. Has de tindre un equip de moltíssim nivell, de moltíssim nivell. Esta velocitat creatiu. No dona voltes ansietat?
aquesta velocitat tan gran de pam, ara he de passar això, he de passar això, o t'acostumes a portar un tempo? És una trempera meravellosa. A veure, jo no m'alegre que se me ve al cap doncs, quan hi havia, per exemple, una situació informativa que de repente feia canviar el programa, un incendi. Sí. Estic imaginant-me, no? Clar. Adaptar el teu programa, que tu ja el tenies, tio tan cartesià i tant d'això, encara que me desenvolc bé en el caos, però sóc un tio molt, molt ordenat en la feina i tal, de repente que el programa... Saps? Trenca pels aires, és meravellós. De repente has de passar a ser Messi regatejant al mig del camp. Mm. Bueno, és fantàstic, és molt creatiu. No. Jo crec que és més un incentiu, no? És excitant, no? Que estiga la informació, que estiga oberta a l'actualitat. No? Una pinzellada ràpida sobre tot RTBB, final de RTBB, diguem-ne, tu estàs, no talvolta en els últims moments, però sí envoltat de moltíssima gent que estava visquent allò, més ara, vull dir que molts són ex-RTBB. Evidentment, les coses van ser una barbaritat, el ERO. Com veus la nova a punt? Vull dir, creus, què és el que no hauria de repetir a banda de la barbaritat del deute i la barbaritat de treballadors que tenia RTBB? Quins consells donaries encara que fora des de consells genèrics? No... Tips. No sé, em poses en un compromís, Carles, m'agradaria que este apunt tinguera l'energia d'aquella Ràdio 9, hem parlat adés abans de començar, que Roses Olves, Àngel Martínez, Emília i companyia, teníem en aquell moment, ja no te parlo de televisió, que és un monstre més gran, no sé si la hi ha, perquè no estic allà, però fa l'efecte que naix un poquet ben intencionadament, correctament. Sí, s'ha entès, energia. No? Però falta energia. Falta energia. Sí. Tal volta compartim la visió. Respecte al lema d'aquesta casa, de la 97.7, en la qual estem gravant ara mateixa, és por i para València. Enrique Ginés, no? Quan funda això, posa aquest títol, no? I tu vens així, diguem-ne, després d'uns canvis personals, tot el món diu que en una gran humilitat arribes de pegar la volta, diguem-ne, a les ràdios i les teles de per allà, i arribes així, en esta humilitat, en este recomençar, en esta il·lusió, en esta força, quines són aquestes inspiracions? Perquè, clar, després de vindre, suposo, d'un camí de Santiago de reconfortant, no? de reinicio vital, no? Pràcticament. Com és això de tornar a començar pràcticament des d'una ràdio Gandia? Bueno, com està l'experiència? Perquè ja portes un temps. Una experiència... també, no? Com lo vital i lo professional és molt, molt difícil, no? de separar. Home, en lo personal vaig viure aquests moments finals de Ràdio 9 mira, és que m'emociona. Molta pena, moltíssima pena, moltíssima llàstima. Jo recordo arribar a l'any 89 en tantíssima il·lusió, en la carpeta plena de tants projectes. Molts d'ells se varen complir tants anys en companys i que tot allò veure com en els corredors, de manera metafòrica, òbviament, companys se clavaven gabinets, més clavaven a mi, bueno, gabinets o el que siga, vaig tindre moltíssima pena. Els últims anys es va viure amb moltíssima pena. Va ser un procés de degeneració d'un projecte molt dolorós. Afortunadament me'n vaig abans que el barco acabara de trontollar, d'enfonsar-se, ja me'n vaig en juny, perquè la nova direcció no confia en mi, i m'ho diu tranquil·lament, i s'havia de fer ràdio amb els professionals que anaven a quedar de l'ERO, i que, bueno, que jo, escolta, jo cobrava un jornal, jo en Tombola sí que vaig cobrar, vaig molta pasta, però quan torni així, me guanyo un jornal com tot el món, i el factura i tot això. Però vull dir-te, mira, Ximo, no podem mantenir la situació i tal, fas molt bé, però torna-te'n a casa, què tal? I el mes de juny, quan acaba la temporada, ja me'n vaig. Això me permet tindre un marge de, abans que tot esclatara, que va ser el mes de novembre i el naufragi fon generalitzat, vaig tindre uns mesos per a preparar-me i per a pensar cap on volia anar i si realment anava a continuar en este ofici o anava a pegar un
una volantada i capgirar la meva vida professional perquè estava realment molt frustrat. Jo vaig pensar que sí que tenia coses a dir en este ofici encara, que tenia una marca personal que se porta tant ara que podria tindre, bueno, ser interessant per a empreses del sector privat, empreses tal volta amb més o projectes com este, bueno, més diferents, més xicotets o més locals, etc. I vas vindre així, vas tocar la porta i Paco Piera, també saforenc i amic des de fa molt de temps, havien compartit també aventures en Ràdio 9, m'obri la porta i m'ha dit, Ximo, però això és el que n'hi ha, a tots els nivells, tant a nivell d'equip com a nivell de, en fi, el que hi havia de mitjans i a nivell econòmic. Dic, Paco, vinc així, rac, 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 me veus? Jo vinc d'arromangar-me, m'he arromangat sempre, no, vinc a fer ràdio i a ajudar, a fer el que faci falta i després a fer televisió, perquè ell també em diu, bueno, és que si estàs així en esta casa, després com tu, d'això de la tele i tal, més endavant podries fer tal, tal, i poquet a poquet pues, m'he fet un lloc en esta casa amb molt d'orgull. Sí. Eixe aprenent, vaig dependre els últims anys de Ràdio 9, encara que, això me sap mal dir-ho, tenia un gran equip, gran, en què hi havia 12 persones en l'equip. I vaig a dependre a canviar el xip. I quan vaig arribar ací, jo ja era un supervivent, a tots els nivells. Probablement si no haguera tingut eixa fase de passar pel bon matí, si jo me'n vinc de Madrid, diguem, acostumat a ¿dónde estás, corazón? Un equip de 20 redactors, saps? Tot el menjar al plat, m'hagués costat adaptar-me a este self-made, no? Però després d'aquell aprenentatge no me va costar gens. Molt orgullós durant tot este temps de, bueno, de aportar a esta casa el que haja pogut aportar-se. Diu Buenafuente i Carles Francino que ixe també és el seu gran somni, un dia, o sea, fer un diminuendo en les seues carreres i no acabar, diguem-ne, allà dalt com Luis del Olmo, Iñaki, que acaben, diguem-ne, tancant el protagonista, el número 10.000, no sé quant, sinó que ells volen també que la virtuositat està en saber anar graduant-se i tal, i això, hi ha unes declaracions en record de fa uns anys. Bueno, ells faran el que voldran, perquè són uns grans mestres, jo m'he hagut d'adaptar a les circumstàncies que han segut complexes, però bueno, content, molt content d'estar. Disfrutem moltíssim i a més ara en un espai genial que es diu Traca de Barres, que és fantàstic també, que recomanem a tot el món. Serà molt millor. No voldria acabar sense mentar l'arròs. L'arròs és més que un aliment. I potser sigui una metàfora, perquè des dels arrossos que feia la teua iaia a Marxuquera fins a la metàfora que és de la companyia, del bon ambient, de l'estima i sobretot aquesta pirotècnia que deies abans, l'arròs com a barretxa, no? Com a fascinació de la combinació de moltes coses, que és un poc el magazín del matí que deies, no? Que tu has viscut així a l'arròs com una cosa més enllà o ha sigut simplement perquè està tocat, vull dir, viure en Gandia? No, jo crec que com a molts valencians la cultura de l'arròs conforma tot això que has dit, i a més tradició, i a més família, i a més moments inoblidables, i fotografies en les que estàs sempre al voltant d'una paella, no? Emoció, persones que ja no estan en la teva vida. L'arròs suposa tantes coses, no? És la nostra manera de ser. A Gandia, òbviament, encara que som terra oficial de Fideuà, jo com a ambaixadora de Defendre i la defenc, però no soc molt arrosser, la Safor també ho és, i aquelles paelles en Marxuquera conformen, escolta, el meu ADN més profund, sí, sí. Ahir n'hi ha un substrat, diguem-ne, que després has exportat professionalment, aquest ambient inicial, familiar, ahir n'hi ha uns valors o n'hi ha... Crec pensar que sí, que un és, en efecte, conforme va conformant l'ambient familiar, l'estima que se li dona, els valors, la cultura, el que se li trasllada des de menut. I sí, jo me recordo en una d'aquelles colmenes de mos iaios que eren colmeners assentats allà i menjant la paella, perquè no hi havia ni taula, no? S'assentàvem allà al voltant de les colmenes i plantàvem allà la paella que feia la iaia, que havia mort el conill, havíem anat a Tomàs a comprar el conill. Era tot un procés, sí, jo m'he criat en aquest ambient
I ara, estos dies que fa olor a flor de taronger, em trasllada de manera molt ràpida a les muntanyes d'allí de Marxuquera, i aquelles primaveres, sí. Uno és el que ha viscut, d'alguna manera és el que sóc, i segurament és com me comunique i com me guanya la vida, no? Tot està relacionat, no? Moltíssimes gràcies per haver vingut a la represa, Ximo. Un plaer, Carles. Probablement la millor entrevista que m'hagin fet, eh? Calla, calla. Gràcies. Gràcies. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.